Litotúria patrocina l'Orache. Què tal? Bona vesprada. Avui hem tingut un dia d'hivern a tota la Comunitat Valenciana. En alguns observatoris del nord, de l'interior, les temperatures no han passat de 2-3 graus, un dia de rigorós hivern. Este matí encara hem tingut algunes ullades de sol, però a partir de migdia, ahir tenim el centre de les baixes pressions entre Catalunya i el nord de la Comunitat Valenciana, ha començat a enviar-nos núvols que han deixat el cel gris ennuvolat i precipitacions de caràcter dèbil que encara aniran caient al llarg de les pròximes hores, durant la nit i matinada, i fins i tot, de nou, la neu serà protagonista a les zones de muntanya. Les temperatures màximes més altes s'han registrat en punts de litoral de la meitat sud de la comunitat, entre els 15 i els 16 graus, trobem valors de 11, 12, 13, 14 graus al litoral i prelitoral de la meitat nord de la comunitat, i conforme se n'anem a les comarques de l'interior, trobem valors de 6 graus a Llora, de 5 graus a Caudete de las Fuentes, a Utiel, a Requena, al Toro, 7 graus a Albocàsser, i a les zones més altes de Castelló i de València, temperatures entre 0 i 1 grau positius. És que apenas hi ha hagut diferència entre les temperatures mínimes i les temperatures màximes a aquestes zones. Demà torna el vent de ponent, tindrem més sol, pujaran les temperatures. De matí apenas tindrem alguns intervals de núvols més abundants a les comarques de l'interior, i atenció, perquè de nou a última hora del dia, a última hora de l'esprada, a poqueta nit, tindrem el cel més ennuvolat a la meitat sud de la comunitat amb precipitacions de caràcter dèbil. Les temperatures màximes també pujaran lleugerament. Les màximes, de nou, amb eixe vent de ponent i més sol durant bona part de la jornada, arribaran, tocaran o superaran els 20 graus en punts de la costa i potser també a les comarques més centrals, i arribaran els 12-13 graus en punts de l'interior, potser 10 graus més altes que els valors que hem tingut avui. De cara a divendres, nova baixada de temperatures, nova pertorbació, deixarà el cel gris ennuvolat amb pas de núvols ruixats i fins i tot de nou neu en zones de muntanya de l'interior i nord de la comunitat. Temperatures més baixes i vents encara de ponent de mestral amb ratxes moderades fortes en algun punt del territori. Dissabte encara començarem el dia amb alguns intervals de núvols, encara amb vents de ponent de mestral que aniran perdent força, i diumenge sembla que el ponent anirà mainant, fins i tot quedarà encalmat a última hora del dia i les temperatures pujaran de forma més notable. Litotúria ha patrocinado l'Orache.